¡Bien para Porto! ¡Hola! Home, de les Terres de l'Ebre. Està per aquí, també. El partit ha sigut una mica com ens esperàvem, sabíem que si l'encaràvem, fèiem un gol aviat, se'ns posaria de cara i seria fàcil, si no, si anàvem passant els minuts, doncs a poc se'ns complicaria i al fi i al cap és el que ha passat, no? Hem dominat, però doncs, ells a mesura que anaven passant els minuts s'ho creien una mica més, lluitaven i al fi i al cap, al final ha passat el que tenia que passar, hem dominat i s'ha fet el gol, però no ha sigut gens fàcil. Un partit molt de lluita per part del nostre equip, que dos categories inferior, i crec que els hem plantat cara. Al final el gol d'ells ha sigut un fallo als últims minuts, però bueno, estic orgullós de l'equip, de la feina que ha fet i molt bé.